One day more. Que fa bon dia, per cert. Trobo que... Mira-les, em sembla que ens esperen aquí davant, goita. Són elles? Totes. Sí, sí, han de ser elles. Com es veien? La Rosa i la Mundeta. Rosa i Mundeta. Rosa i Mundeta? Crec que ja hem arribat. Molt bé. Aniré molt bé. No pas. No. Endavant, sí. Endavant. Molt bé, doncs tu cap aquí al mig, Mundeta. Bon dia. Bon dia, bon dia. Doncs al mig bon et posarem. Mira, deixa'm posar la clau. Sí. De casa te'l dic. Mira que jo necessito la meva estona per entrar i sortir. Cap problema. No tenim cap tipus de pressa. Ai, vols dir que no? Quan una jove va lleuger. Dóna'm el cinturó. Quan un ja té una edat, fa més que ràpid. Molt bé, vas còmode així? Bon. Vale. El que hem de mirar és el cinturó el tenim aquí. Digueu-me que no marxi, sí. Que jo no vull marxar, No pas. Vaig a l'hora. No. A més, que si sí, trobo la policia, sí, que li sí. No sé qui la paga, sí? Sí, perfecte. Ara, que no porto el cinturó. Rosa, la Mundeta. Jo la Rosa. Rosa, doncs mira, el micròfon ves com el tinc jo posat, sí, doncs ara si em deixes el cinturó, ai, si me'l tires una miqueta... Tindrem calor. Però si no em trec la jaqueta. Doncs fora aquí, Mundeta. Aquí, és que està molt avant. Oh, no, fem una cosa. Trec l'aire, trec l'aire. Trec l'aire i ja està. Som velles, eh? Aquí ja estem llestos. Que diu que són velles, no, són grans. Així, això aquí posadet, apa. I ara què? A veure, que ara he de trobar jo on no hi està, Mundeta. Aquest xicot. Sí. Vinc perquè la Mundeta em va dir, om, sortirem un dia. Què diu ara? Aquestes coses que em va enredar ell, ara diu que sóc jo. Quina mentida. Bueno, va. Qui és la culpable, llavors, d'aquest tio? Totes dues. Ah? No. La meva neta, que la va telefonar l'Anna. Sí. Però ara jo tinc un dubte aquí, perquè... Cada vegada que he anat... Vaig haver d'anar també un dia aquí al ràdio, també ho va enredar la Marta. Massa contacte. Saps què passa? Jo vol que només tinc nets, els nets no t'enreden res. Només et diuen que vindran a dinar i després no venen. No venen. Això és una crítica pels teus nets, ara, Mundeta. No passa res, a mi també passa, és que surten coses. Sí, em va anar. L'agenda dels joves ens va molt ràpid. Quan tens el dinar fet, et truquen i diuen... Però pots congelar. Ui, ho faig, que et penses, no llenço res. Coita, nen, jo ja tinc el dinar ja fa més d'un mes, o més. Rosa, tot això ho graven, eh? A veure què dius, Rosa, que queda gravat. Quin dinar està congelat, Rosa? El de Nadal. El de Nadal? I què fareu per Nadal, llavors? Jo, com sempre, que no us dic espinacs, bacallà, panses i pinyons. I tot. Oh, carai. I llavors, vedella amb bolets. Abans els anava a collir i ara no puc anar a collir, però no n'hi han. Compres. Que encara sí, ara els comprem. Ho faig perquè ara l'edat que tinc ja no puc fer el menjar de cop, saps? I ho haig de fer d'aquesta manera. Llavors, Rosa, va tota la família a casa teva? Sí. I no... És que saps què passa? Ma mare també es reunia tota la família i aquest any ha dit prou. Ah, sí? Ha dit aquest any... I quants anys té la teva mare? Ma mare en té 67. Malament, ha plegat massa aviat. Quina edat per plegar. S'ha cansat. Hi ha una edat per plegada, reunir-se amb la família? Sí, home. No. Mentre es pugui, s'ha d'anar fent. Clar, això sí. El dia que no es pugui, s'ha de recular. No falla. Tu, Mundeta, el teu menú de Nadal quin és? El teu plat estrella del Nadal? Jo vaig invitada, però sé que menjaré canelons i pollastre rostit. No, t'ha convidat ella, potser? No, perquè ella diu canelons. No, jo tinc canelons de bacallà. Jo no sé de què seran els canelons, però sé que hi ha canelons i pollastre rostit. Ai, filla, que bo, tot és bo. I és una casa que no hi he anat mai perquè no sóc de família, però m'han agregat amb la família i anem allà. Molt bé. Està molt bé. I el dia de Sant Esteve, sí, vaig a casa el fill, que és veí de la noia que porto ara aquí al costat. Ah, sí, que és veritat. Passaré per aquí o no? Sí. Sí? El meu carrer no. Aquí, Rosa, controla'm per aquí, que no hi veig bé, eh? A veure, Rosa, vés mirant. Això del sol és empipador. Sí, tant, per conduir. Va molt baix. Molt bé. Ho has fet bé, eh? No rescata allò. Va donar el carrer fa anys. Almenys no hem sentit soroll. No. El meu carrer sí que t'hauria de vigilar, si haguessis de passar. Quin és el teu carrer? El carrer Sant Isiscle, el més ample del poble. És ironia, això, no? Sí. Ah, que no sé quin és ara. Ara és avingut de Sant Esteve. És un carrer ben estret, el carrer Sant Esteve. Home, però és molt fotografiat, aquest carrer, eh? Sí. No, ara anava a dir massa i és mentida, no. Estic contenta quan veig gent. Molt bé. No m'agrada. Perquè no hi ha molt de moviment, llavors, pel casc antic? No. A la nit, no. Saps? I de dies ve poc. I de dies
sé poc. Si hi ha massa moviment és perquè han tallat el carrer Major o algú, que d'allò i els desvien i han de fer peripècies per passar per allà al meu carrer. Però si viu bé llavors allà, eh? I tant, mare de Déu, ja hi vaig néixer. Al mateix carrer on vius? I tant, ja hi va néixer el meu pare. Què dius? Sí, sou de ets de castellà, eh? Per tant, hi ha cal a casa teva? Sí. Eh? Hi ha cal? És cal alguna cosa? No, no, que jo sàpiga, bueno, era a cal, però no, no d'allò, no es diu. Era cal, espera't, espera't, a casa del Pau Borrellet, però no, no, no té cap cosa, no. Però bueno, la casa és molt vella, eh? Uh-huh. Ondeta, tu també, de tota la vida, de castellà? Tota la vida. Jo vaig néixer al carrer Doctor Vergés. I quan us vau conèixer? Tota la vida ens hem conegut. Amb la Mondeta? Sí, sí. Fins que vam quedar... No, jo no, ja feia 10 anys. Tota la vida ens hem conegut. El sí. Que vam començar a sortir juntes, que ella era viuda i jo també. Sí, jo ja feia 10 anys que era viuda. Jo no tants. I llavors, com que va faltar el papi i la mama, doncs, perquè els vaig tenir, la gent em deien, tu et veus jove? Jo deia sí, perquè encara tinc el meu pare i la meva mare. Clar, era la jove. Llavors, però als 72 anys van faltar tots dos. I ara encara ets la jove de casa teva, i ara sóc la, ara sóc la pobilla. I teniu en comú l'afició pel teatre, ens ha dit l'Anna. Sí, sí. Bueno, alto. Ens agrada el teatre, ens agrada el cine, ens agrada anar a l'aula. Ens agrada sortir de casa. Ara anava a dir jo. Sí, perquè de fet tenen l'agenda plena, eh? Perquè sí. Si no fan una cosa, fan una altra. Com és un dia a dia vostre? A veure, expliqueu-nos una mica. Mira, una mica, com t'ho diré jo? Bueno, d'avis, no. Els avis, quan agafen el retiro, la gent que agafa el retiro, tothom els hi dic, fareu tard a tot arreu, perquè us ho agafareu d'una altra manera. És que no sé com dius-ho. És que els avis és una cosa que tanta fa ja. Vols viure, vols... no sé. Com dirien els joves, te la pela tot. Saps què passa? Que les coses, les feines, totes les fem més a poc a poc. I quan ets jove les fas molt de pressa i et sobra... Però és que ja hi arribes a poc a poc. I ara més a poc a poc, i tot i fer-les a poc, tens d'anar-te assentant de tant en tant. Per descansar, de tant en tant, eh? Quantes vegades mireu el rellotge durant el dia? No, no gaire jo. No, jo gens. I goita, i sempre haig d'anar a mirar el rellotge de la cuina, això que el porto aquí al braç, el rellotge. I tinc el vici d'anar cap allà, no me'n recordo. Molt bé. Tot i que jo he de dir que són molt puntuals, eh? Quan venen a l'auditori, em sembla que són les primeres que arriben, eh? Jo tota la vida et tinc de dir la veritat que he sigut massa, massa puntual, perquè tot arreu m'he tingut d'esperar. I encara ara s'ha arreglat una mica i la gent va més a l'hora. Però abans que tothom anava deshora, bueno, jo sóc d'anar molt puntual. Portaves les nenes al col·le aquí i les pujaves a peu. Hombre, i tant. Anava per la drecera. Oh. Sí, tant. Com ha canviat el poble, no?, en aquests anys? Sí. Calla. Mira, això era una mica més d'allà, la vinya de casa dels meus avis. Goita. Mort, va canviar. Carles, estàs de lluir tu aquí, ara. Per què? Per les vinyes? Perquè tot això... Tot això era camp, abans. Sí. Eren vinyes. Clar, camps i vinyes. Sí. Era el primer posto que va viure la Mondeta. La primera, quan es va casar, eh? Era una vinya. Era la vinya de cala meva padrina. És que jo m'he estat en tres cases des que vaig néixer. Això, perquè has dit que havies nascut en jo una casa al carrer Doctor Vergés? Jo vaig néixer al Doctor Vergés, allà vaig néixer aquella casa fins que em vaig casar. Quan em vaig casar vaig anar a viure al carrer de les Llagostes. Sí. Que després, quan em vaig casar, era carrer Terrassa, però ho van canviar, és carrer Llagosta. Ah. I ara vinc al Josep Maria Valls. O sigui, sempre m'he estat a la part de baix. Clar. Sí, sí, perquè del carrer de les Llagostes al Josep Maria Valls doncs està allà mateix, a la mateixa sí, zona. Sí. I el Vergés també, travessar sí, la carretera i també. Sempre hem estat a aquella zona. Clar, i quan feu la vista enrere, la vista atrás, sí. I penseu tot això de vinyes, com, quina sensació teniu? Mira, jo de les vinyes no em dóna cap sensació. T'és igual, les vinyes, ens és igual, les vinyes. I això que m'agrada molt, el raïm. El vi no, però el raïm sí. Però saps quina cosa em fa molta, molta, molta cosa? Que ensorrin una casa que he vist de tota la vida i facin un bloc de pisos. Ai, Em fa una cosa... No t'ho deixo. Em fa... no sé què em fa.
Et ràbies una mica? Sí. Bueno, sí, però em té de passar de seguida perquè no hi ha res meu. Però sí que... A casa no és teva, de moment, ara, no? Llavors, però per tant... sí que em sap greu. Un dia vaig trobar amb una que la casa jo l'havia vist i no feia gaires anys, i ara són pisos, diu, vaig estar malalta. Dic, tu vas estar malalta i jo quasi bé. Sí. Perquè em sap greu, quan veig que tiren cases a terra, que les has vist tota la vida i després hi fan pisos... Però el jovent haurà de viure en algun lloc, no? Està bé, no, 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 sí, això sí, però a mi em sap greu això. Veus les vinyes? Ni penso. Jo sí. Clar, perquè ella és més pagesa que jo. No, però bueno. Sí, no, és veritat. Ara podríem fer un joc de les dues. Quan van fer la fàbrica del vidre, estem vaig... Jo que em va fer molta cosa quan van tirar la porra a terra. Ja pots dir, Rosa, si vols. No, perquè allà... Allà teníem el camp nosaltres, que també no era nostre, no, eh? Cada dia que anàvem a caminar i veia que la tiràvem. I d'allò hi fèiem el blat. Un any fèiem blat per menjar pa i un any fèiem cigrons. Perquè com que no hi havia calés per comprar adobs i això, doncs els cigrons era l'adob. Els cigrons, la planta dels cigrons, això fa una humitat sempre, i llavors allò és adob de la terra. Doncs llavors fèiem això, el blat l'any següent. I la Mundeta, que ets pagesa. Què li tens enveja per això? No, potser... no, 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 però ella sap tot com va, perquè... Ah, hi ha respecte aquí, eh? Ara, no, no, no enveja cap, però ella sap com es fa, jo no. Ella coneix la terra. Exacte. I el dia que ho té de fer i el dia que no, sí, això... Jo anava a l'hort, perquè el meu home tenia hort, però jo anava a collir prou. Ara ja no. No, perquè no plou. No puc, no puc passar el tractoret allò que tinc petit, el com ho diuen? Jo en dic tractoret, però no se diu això. Què en diuen? Un hortet, tens un hortet a casa? No, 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 com un tractor petit. Com un tractor, un tractor petit, no? Petit, ja sé, eh? Sí, però en té un altre nom. Això, una cosa així. Una cosa així. No puc passar, perquè mira, passaria per aquí i aniria per sobre, de tan sec que és. Doncs l'eixida la tinc seca, igual. Ara ja hauria d'haver les faves fetes, els pèsols, les cebes, els estirabecs, tot això, i no puc fer res. Més ben dit, ni faig, ota, han tirat una altra cosa a terra. Llavors, aquesta? Aquesta no la tenia controlada? Mira, aquesta casa l'han tirat, mira. També. Hòstia, no, eh? Què hi havia abans? Hi havia una casa. No era Cala Llarga, aquí, Cala Antònia o allà? Ah, no sé si era aquí o allà. Que era molt alta, la d'Antònia. Sí, sí. Aquella època sí que era molt alta. Ara... Ara no ho sabem. Ara no sabem com està. Fa temps que la veiem, l'Antònia. És morta. Ai, em sap greu. Em sap greu per l'Antònia i per la família, que segurament... No, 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 no et sap greu que no en tenia. Estan contents els que van rebre l'herència. Ah, clar. Home, mira, han fet... Ara faran pis... No, aquí no es poden no, fer pis. No, aquí suposo que reformaran, no faran la casa nova, potser. Home, la casa nova l'han fet... No hi ha casa ara mateix, Anna. O sigui... O la fan nova. O la fan nova. Una reforma és quan mantens alguna cosa i canvies alguna paret, no? Aquí no queda ni paret, ni haver. Hauria de dir fer-la nova. Igual fan un pòquim. Ah, mira, aquí han pintat un dibuixet. Un mural, com no diuen d'això? Un mural. Un grafiti. Com un grafiti. Ja ho vaig veure aquest dia que em vaig esperar una hora per anar a dinar. Sí, jo diria que és fet d'un noi d'aquí castellà, sí. Ah, coi. Somriurem quan tot falli. Doncs mira, que aviat riurem. És una cançó de xarango, em sembla. Perquè està fallant tot, eh? Ah, sí? I tant, i tant. Home, només tens d'escoltar el ràdio i la televisió per veure que tot falla. Bueno, ja sabem que a vegades diuen moltes mentides, però... Els mitjans de comunicació diuen mentides, no? Ai, que sou del ràdio, eh, aquests? A la ràdio es diuen les bajanades, oi? Mira, si sou de la ràdio... Estem fent amics, aquí. Però jo... Em desperto, i com que em desperto tant d'hora, ja engego la ràdio. Ja, no. I he fet punyetes. I tot el dia la ràdio. I fins a la tarda que engego la televisió. Però jo va sempre a la ràdio. Però jo... i si no t'agrada el que dius, doncs tanca la ràdio o la tele. No, la no, les notícies sempre són dolentes. No. Sí, sempre en rouen un o altre. Com que no hi ha ningú, almenys sento algú. I jo al dematí al ràdio també. No. Fa companyia la ràdio, llavors. Sí, eh? A mi molt. I de vegades marxes a comprar, el deixes engegat i pel que queda també li va bé. I no t'espantes quan tornes a casa i obres i dius, ostres, què passa aquí dins? No, a la ràdio no, però un dia em vaig deixar la televisió i sí que aquell dia dic, ostres... Sí, el dia de la televisió jo també. Normalment l'ataco, eh? No... Abans parlàveu del teatre, l'auditori, que aneu a l'aula, heu dit... Ja tenim les entrades... A veure... Per l'any que ve. Sí,
sí, sí. O sigui, no sé, però al teatre aquest tenim una secretària que ens va molt bé. Ah, sí, això sí. Perquè sap com va tota aquella maquinària que nosaltres no la sabem fer anar, encara que ho tinguem, que paguem tot el que paguem. El Júlia. Però no sé, no sé... Sí. Sou abonades llavors de la temporada de l'auditoria? Sí, sí, sí. Quina és la millor fila per veure les coses? Ui, la 11. La 11, ho tens claríssim, eh? Ostres! La 11 sí, la tenim fixa. Avui, n'hi ha que em diuen. Això és l'alarma que portem ja... Ah, que vol dir que s'acaba. S'acaba ja, sí, quasi que ja. Però bé, moment, acabem això de la fila 11, perquè la fila 11 vull saber. Mira, un dia em van dir, aquesta, saps aquesta que diré? Dic, és que és meva. I va quedar així, aquella. Dic, amb el temps que fa que vinc, la tinc pagada de sobres. No pagada, no, i repagada. I saps què? Avui a la tarda anem a l'aula. Sí. Però jo hi vaig d'hora. Per agafar aquesta. Per agafar la fila 11. Tu ets de les que va a primera hora, eh? Sí, sí, no, no n'hi ha d'altres, que també... I l'aula què tal, aquí entre nosaltres? Sí. L'aula bé, jo he estat tècnic de l'aula molts anys. Bueno, a mi l'aula, tinc de dir que hi ha dies que m'agraden molt. Ei! Ei, el Moja, també el coneixeu, el Moja? Hola! Ja ho veus, avui ens porten a passejar. I sense pagar, em sembla. Adéu, maco. No sé si al final passarà. Adéu, maco. Adéu. A l'aula hi ha dies que ens agrada molt, dies fer i dies gens. Però depèn el tema, sí, que toca, potser no és un tema que t'agradi, però és igual, hem sortit. Que el dia que parlen de pagesia, per exemple, ella està contentíssima. A ella li va de conya, aquell dia no va venir. Perquè jo ja ho sé tot, a mi no cal que m'expliquin res de la pagesia. Però escolteu, que podria fer-ho. Però escolta, això passa també amb les pel·lícules. Hi ha pel·lícules i obres de teatre que t'agraden, altres que no. Vols que t'hi una cosa? Un dia vam fer una pel·lícula dolenta, però dolenta. No sé que mai hagués vist una pel·lícula tan dolenta. I allà fora al carrer ens vam fer un tip de riure parlant de la pel·lícula. Mundeta, tothom reia. Que ens vam fer un tip de riure, malament que era, una pel·lícula tan dolenta, quina, jo no ho havia vist tothom mai. Tothom va riure, quina cosa més feliç. Però bueno, hi ha dies que t'agrada. Saps què trobo ara del cine? Que les pel·lícules duren un pèl massa. Abans... Home, lo que viendo se llevó és bastant llarga, eh? I ara, en pocs dies, n'han fet una de 3 hores i mitja, una altra de 3 hores. Jo no aguanto. Ja li vaig dir a la Ros, si tu vols anar al cine, vés al cine, però jo 3 hores allà així. Però no aguantes perquè no t'agrada, perquè s'ha d'anar al lavabo o coses d'aquestes? No, perquè jo tanta estona quieta no aguanto. Ah. No, ella ha de sortir, ella ha d'anar. Jo si sóc a casa meva i estic 3 hores mirant una pel·lícula, vaig al vàter, vaig al pati, vaig aquí, vaig allà. Però llavors no mires la pel·lícula, Mundeta. Bueno, però ho vas enganxant tot. Però en allà tan quieta no puc. I ara què, t'han de fer un altre senyal? Jo em fixo una cosa, fixo les coses. Ara... Tota l'hora, jo no, jo tinc de rascar. Més tranquil·la. Sí, jo no sóc de castellà, però fa 15 anys que volto per aquí. De... Com? Fa 15 anys que porto per aquí. Per tant, ja em podria considerar mig castellarenc, no? Sí, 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 i tant. Hombre. 15 anys fa que vius només a castellà. Només que t'agradi el pastioquet, ja ets castellarenc, ja ets sabadellenc, ja ho ets tot. No, Sabadell, veus? A mi Sabadell... No. A mi Sabadell em fa angoixa, perquè clar, sempre que he d'anar a Castellà de passar per Sabadell, em molesta. Ah, sí? Vés a fer la volta per Terrassa. Uf, pitjor encara, no? Escolteu, que aquí fem servei de taxi, per tant, us portem on ens digueu. Sí. Ah, no, allà en Paris. Allà en Paris, no, ja està. No, perquè jo de passo ja aprofitaré per aquí dalt que vine a comprar una mica. A on vas a comprar, Mundeta? Mira, ara aniré a comprar allà tomàquets per sucar pa per allà als vols de la plaça. Però com que la Rosa vol anar a casa seva a buscar el carro, les portes allà i després totes dues anem cap allà. Aquí fem una crida per la gent que utilitzi el carro. Bueno, una crida a mi mare. Li podeu dir a mi mare que utilitzi el carro, que diu que no li agrada anar amb carro. Jo no puc dur cap bossa a l'esquena. De les primeres. I de vegades que tenia tant bestiar, porto el... Esteu parlant les dues a la vegada? Sí, ja no m'entero. Anava a comprar un menjar. Rosa. Mana, digues-li. Que parleu les dues a la vegada i no m'estic entenant, llavors. La Rosa deia que era la primera que va utilitzar. Doncs jo devia ser la segona. I la Mundeta la segona. Doncs això, que per l'esquena, Mundeta, va millor el carro. I tant. Jo no puc portar pes. No. A l'esquena no puc portar pes. Digue-li a mi mare, a la càmera, que porti el carro. Com se diu la teva mare? Aquella càmera... Com se diu la teva mare? Cecília, es diu. Bueno, doncs Cecília, agafa el carro, a part que l'equilibri també va bé, i per l'esquena encara va més bé.
exacte. Sempre carro. Jo en tinc dos, perquè si tinc un rebentón amb un, agafo l'altre. Hòstia, ah, sí, tens un de recanvi. Sí. Això no ho havia sentit mai encara, Mundet, eh? Algú que tingués de placar-lo. La Rosa també o no? Ai, és que us poseu d'acord per tot, eh, vosaltres dues. Jo tenia un, que encara el tinc, i pel Reis fa 2 anys que m'han regalat un d'aquests, que ara jo dic que és dels... Primer jo deia que em faltava la criatura. Ara dic que em falta el gos. Ah, perquè és gran. Perquè és d'aquells quadrats i tothom hi porta el gos per anar a passejar. Ah. Primer jo deia, tinc aquest carro, que me'l van regalar pels Reis, i d'allò, dic, ara em falta la criatura, perquè em semblava que era una criatura. Però ara veig que tothom porta gossos amb aquests carros, doncs ara em falta el gos. Clar. Però saps que ni gos ni res, eh? No. Depèn no. Que ni va... criatura. No, hòstia, l'edat que tinc, criatura, no. Carai, Mundeta. Bueno, si ara tingués una criatura, sortiria tot els mitjans. La televisió. Bueno. Que acabaria ser la portada de... Ara només li falta la televisió. No. Escolta. On m'he d'aturar, per això? No, no, allà ens has agafat. Però vull dir, si pots aplegar aquests miralls... Per què? Perquè baixaríem pel carrer Sant Isisco. Home, jo passo amb els miralls oberts, passem pel carrer Sant Isidre. Ai, no m'ho crec. Endavant, i tant. No m'ho crec. Fem-ho, fem-ho, va, sí, sí. Va, va, jo em sento amb força, sí. Sí, doncs va, cap aquí. Jo, a mi m'agradaria dir una cosa, Rosa, perquè quan em vas dir el lloc on quedàvem, on us hem recollit... Cal Bernadette Subirú. Què vol dir? Sembla que estiguis cantant alguna cosa. Aquí, ara, aquí. Carnavalet, tu vi, què és això? M'ho he inventat jo. No. I així la canalla ja ho saben. I així ningú sap res. Bernadet Subirú. Ara trencar... Sí, sí. Ara tindrem la vista, la foto, la típica foto que té tothom. De la carrer, de la... Ai, ara hi ha un cotxe, tu. Bueno, fes-ho fora. Ah, de Caravall és aquest cotxe? Sí. Doncs ja està bé. El pitarem. I el farem moure, no? I que marxi. A més, Rosa té de trencar per força per aquí, que allà ja no pot anar més avall. No, espera. El senyal. Bueno, ara... No, ara vas bé. Tu controlant per allà. Però em sembla... No pateixis. Aquí tot arreu, aquí encara és ample. És un cotxe de l'Ajuntament. No, no, és igual, però pagues tu. Quan que no és de castellà, no ho pagues. No ho pagues, no de castellà. No, no, jo pago. No ho pagaré, jo pas. És veritat que... No, no, castellà. Sí. Digues, digues, la Mundeta. Què estàs dient? Això està gravant. Ara veu, sí, i ara ho passareu per Ràdio Castellà. Ara veu, després anirà... Sí, per aquesta la ràdio... Aquesta baixadeta la veus, oi? Per la televisió, totes les televisions ara sí sortiran. Ara anem al pitjor, eh? Ara anem al pitjor. Anem, atenció, veig que sí. Està molt ratllat això d'aquí, oh, significa que hi ha molts que han tocat. Sí, sí. Hi ha un veí? Sí, un veí. Un veí que surt, que et controlarà. Ja està, coneixes ja pots baixar, els veïns? Epa, aquí ha sonat alguna cosa, eh? No, és la porta del veí. No. Ah, tot controlat. Ara passes, ara passes el pitjor de lo pitjor. Aquest carrer ja és per conèixer tots els veïns, eh? El meu carrer també ens coneixem tots. Ja que està. Passa que va venint gent fora i no són tan oberts com els d'aquí. Mm. Els heu de convidar a fer algun àpat, no?, de veïns. Això. Sí, vosaltres. Es havia fet, nena? Ja en tinc prou. Es havia fet, eh? Sí, oi? Sí, i aquí tota la vida es havia donat al carrer. Cada casa posava les seves flors i tot. Aquest i ho van redar... Josep Borregà? Sí, el Josep. Perquè això és ho van redar quan van començar a donar premis amb el... Els carrers engalanats. Engalanats. Ja. Aquí es va acabar la... Sí, sí, li diem alguna cosa al Josep? Sí, i tant. Ja pots pitar allà. O baixo a dir-li. Home, però és que no podràs obrir la porta aquí. Ui, quin fet que fa, de cop. Qui és el Josep? Qui té aquest cotxe? Sí, Josep Borregà. Pues el crida o... A veure, com és Josep o no? Sí, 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 es diu Josep, Josep, es diu. Josep! Que va. Te poder té la porta de cara ara, tio. Ai. Ara m'has sentit. Ai, dóna-m'ho, això. Aquí està. Aquest és el Josep? Sí. Ah, què tal? Molt bon dia, Josep. No sé si m'estàs sentint. Però és que està prohibit tocar el clàxon a dins del poble. Ah, sí? Sí. Que ho dius de veritat? Ostres! Hòstia, doncs mira que em pagaria de... A les 6 del dematí algú que truca. No és tan greu, eh? Oh, i què? S'ha de pagar una multa? No, home, no, si no hi ha la policia per aquí. Perquè aquí, aquest carrer, tot sovint, eh? Es toca el clàxon. Home, és que clar, si passa això... Les tradicions són les tradicions. Si trobes un entrebanc... Clar. Al meu carrer, veus? Bueno, si voleu venir a esmorzar... Adéu, Josep, adéu, maco. Aparcat. Un aquí, si voleu venir a esmorzar, us donem. Passen 4 cotxes. Bon Nadal! Ai, gràcies. Bon Nadal. Bueno, amb el Josep ja. Al teu carrer, Mundeta, dius que passen 2 cotxes a la vegada. Sí. I a Venti,
cotxe per cap per banda, és el més ample del poble. Bueno, ara potser n'hi ha algun altre més ample, però era el més ample. Aquí cadascuna al dia i la nit, eh? A veure, i hem de dir que hi ha una cosa en comú, no?, entre els dos carrers, que el carrer Sant Iscle, des d'aquí, hi ha una vista molt maca de l'església, però des del teu carrer també molt neta, eh? Bueno, jo m'aparco per aquí, llavors, eh? Aquí hi ha... Aquí és a casa meva. Aquí és casa teva. El número 25. Aquí que podrem sortir millor. Sí. Molt bé, macos. Jo vull que envieu un missatge a la càmera, a la gent, perquè m'agrada molt aquesta actitud que teniu vosaltres de sortir, de fer coses, i hi ha gent que potser aquest Nadal doncs, passaran a dins de casa, que no són de sortir, llavors malament. No sé si tenen algun consell per donar. No, n'hi ha cap de consell. La gent han de sortir i no quedar-se cohibits a casa, perquè tots quedem cohibits a casa, la gent gran. I ens pensem, ai, què anem a fer? Ai, què d'allò? No. La gent hem de sortir. Hem de sortir, oi? I com menys surts, menys ganes n'hi ha. Exacte. Sí, que ens hem d'obligar una miqueta molt de sortir. I ara jo diré una altra cosa. Va molt bé sortir, jo sóc de sortir, però va molt bé sortir dues persones o tres. Que tinguis un d'allò amb una altra gent, de trobar-te. Sí. Perquè sola jo vaig cada diumenge al cine, i si n'és sola algun dia no hi aniria. Però com que quedem, un dia feia una ventada que allà la Vallesana tirava a terra, pensava quins... Ara no... Quins nassos, anava a dir una altra cosa. Quins collons. Sí, més o menys. Sí, anar al cine... Ho ha agafat el Carlos. Amb aquest vent que fa, però pensava la Rosa, t'esperarà. Però si hagués anat sola aquell dia, no aquell dia. I ara aquest temps que sortim de casa, que és fosc, fa una mica de mandra, eh? Però com que quedem enteses que ens trobarem... Doncs ja està. Doncs, no ens obliguem. I com bé. Tenim coses en comú, doncs ara, ja més... I després no ens agrada enraonar. Ah, no. Ah, no? Déu-n'hi-do, doncs heu renat bastant avui, eh? Sempre. Em sembla que si surten, deveu haver de pensar quanta estona necessiteu perquè deveu anar parant a parlar. De vegades ens diuen, encara no heu acabat? Vols que et digui una cosa? I això em fa molta angúnia i ara marxa de l'assumpte. Jo anava a caminar amb el meu home cada dia i jo anava enraonàvem. Quan veig parelles que van a caminar no es diuen res, no ho entenc. I els veus, eh, que t'ho dic? Sí. Dic, ostres, és que no es diuen res. I jo no callava. Encara no callo ara. Saps què em van dir un dia una senyora? Diu, tu t'agrada molt enraonar? Dic, sí, però quan arribo a casa és que no puc enraonar. Doncs em tinc d'esbravar a fora. Ah, clar. Sí. Doncs bé, quan vulguis enraonar... petit que tinc, i dic, mira, Jaume, ara hem tingut un net, bueno, un bisnet, ara la Marta això, sí. Ara l'Anna està a Suïssa, vaig dient, saps? I dic, bueno, ja no em contesta, Jaume, però ja t'ho he explicat, eh? Ah, molt bé. Jo també enrono, així. Ara poder anar, no tant, perquè com que no anem a excursions, però quan anàvem d'excursions, ara me'n vaig por ahí, ara torno, ja està. Fa però... 26 anys. Que ets, que ets vídua. Ara es farà. L'Anna tenia 10 dies. I el papi i la mama, ho dic amb tot el cor, van tenir un amor molt maca i per mi em van deixar molt bé. La mama és mort l'últim dia de l'any i el papa el primer dia de l'any. Ara farà aniversari. Un dia de diferència. Sí, sí. Ara farà 16 anys. Amb un dia de diferència tots dos? Mm-hmm. Però diferent any. Ah, diferent any. Ah, diferent any, però un dia de diferència. Mm-hmm. Clar. Hi ha molts matrimonis així grans que els passa això, eh? Sí, i tant. Però bueno... Sí. Bueno, ha estat un plaer, eh? Sí, bueno, si mai us trobeu, que jo les sosomies em queden, però poder no em quedaran. Si em trobeu, saludem, eh? Saludem. Sí, clar. Sí, l'enganxa de seguir d'ella. A veure, digues? Sí, admiro. Sí, per reconèixer la cara, oi? Clar. Res, si voleu xerrar més, ja en parlarem. Podeu fer un programa a la ràdio, també, home, eh? Home, aquí hem vingut fitxatge per la ràdio. Un programa a la ràdio? Sí, sí. No m'enredeu altra vegada. Home! La Rosa i la Mundeta. Exacte. Ostres, té bon nom, això m'agrada. O la Mundeta i la Rosa, això jo l'ordre... De roses n'hi ha moltes, però mundetes aquí a castellà no n'hi ha cap. Exacte. Més. Clar, i tant. Soc sola. I que tingui dos carros menys encara. Et tinc un de recanvi. Depèn on vaig, agafo un i depèn on vaig, agafo l'altre. Molt ben fet. Doncs res, espera que ara... I saps què? Sí, descorda, guapo. Com te dius? Jo sóc el Carlos, que no ens han presentat. Jo sóc el Carlos, ell és el Carles i l'Anna, que ja la coneixeu. Ah, un és el Carlos i l'altre és el Carles. Exacte. Però crec que és el mateix sant. És el mateix, que és el 4 de novembre. 4 de novembre. Sí, jo tinc un nebot. Jo sí, era d'aquí, vaig marxar, però encara estic aquí. Vaig marxar, vaig tornar... I ara on vius, si es pot saber, ara on vius? Ara fora de castellà. Només hi treballa, a castellà. He dit fora de castellà i li he acabat la cara a la Mundeta. Com que vas marxar?
Clar, tan maco que és aquest poble. És el meu poble, eh? La veritat és que sí, eh? Volia comprar un pis de Barcelona. Sempre, sí. Però com que no he comprat mai loteria... Difícilment, llavors. És que ara anar a viure a Barcelona n'hi hauria per... Ai, tant. Bueno, un plaer, xerrar amb vosaltres. Bueno, jo pensava, oi, mare de Déu, però no, també m'ha agradat. Gràcies a vosaltres. Superbé. He anat a passejar, m'ha estat... Adéu. Vols que t'ajudi, Mundeta? No, no. Molt bé. Jo, el meu aire... Ben fet. Oh, aquest cotxe va molt bé, per pujar i baixar. És alt, com és alt, sí. Oi? Sí, sí. Però hi pots comprar els teus nets, que així se't fa. Això. Per baixar i pujar és més complicat ser més baixet. Una maca. Doncs apa, nosaltres ens cordem un altre cop. Suposo que divendres ens veurem. Ens veurem divendres. Dijous també tenim entrades. Divendres, amb mi divendres, sí. Dijous què és? Ah, sí. Aquell que canta, que no sé qui és, però és igual. Ah, sí, un altre concert que fan. De Sant Manatson, no? Sí, un cor de Sant Manatson. No, mira quina setmana més plena que tenim. Molt bé, ben fet. Vinga, adéu, guapos. Que vagi bé l'aula avui, eh? Va, quin dia ho feu, això, pel ràdio? Ja us avisem. Ah, val. Escolta, què us dic? Que us vagin bé les festes i l'any que ve encara més bé. Això, igualment. L'any no continuant com aquest any. Això. Sí, sí, no com aquest. Sí. Bones festes, doncs. I tant. Vinga, adéu, que vagi bé. Ai, molt bé. I tant. Molt bé, la Mundeta i la Rosa. Cinturó. Fitxatge per la ràdio, està claríssim això, no? Que... Home, com ho veieu? Tindrien un bon programa, perquè ja veieu que podríem parlar de tot, aquestes dues dones. Quin plaer de conversa, quin plaer de conversa, eh? Déu-n'hi-do, quina troballa. Sí, sí. La Rosa i la Mundeta? O la Mundeta i la... Podria ser un programa La Rosa i la Mundeta i un altre La Mundeta i la Rosa, així que no es barallin. Perquè una mica de pique hi havia, eh? No, és amor, és amor, col·legueo. És sa, no? El programa, en comptes de La Rosa i la Mundeta, també podria ser La Pagesa i... Us estimem, ho heu fet molt bé. I tant. Encantats. La companyia ha estat la que ens heu donat vosaltres a nosaltres.